Espectacles com aquest es podran veure en la 19a Mostra de Teatre de Barcelona, una cita que continua amb el mateix objectiu de quan va néixer, donar a conèixer els treballs de joves actors, directors i autors. És una plataforma per mostrar la feina, perquè aquestes companyies facin el seu certificat de naixement a Barcelona, en una ciutat important, que és a més a més la seva ciutat, i també que puguin mostrar la feina en un teatre professional. La mostra s'ha convertit en un aparador de joves talents teatrals i en cada edició es premia, entre altres, el millor actor, la millor actriu i també hi ha un premi popular que atorga el públic assistent. De cara a l'edició de l'any vinent, els organitzadors volen oferir quelcom més a les companyies. Una de les coses que jo lluito i espero que a la 20a edició aconseguir-ho és aquest premi o aquest reconeixement sigui econòmic, és a dir, se'ls pugui donar una part econòmica per la seva producció. En l'edició d'enguany participen 11 companyies seleccionades d'entre 80 que s'hi van presentar. Les representacions es faran al Teatre del Raval cada dilluns, dimarts i dimecres a partir del 6 d'octubre i fins al 29. El preu de les entrades és de 10 euros.